La paraula resum seria això, necessari. Evidentment, el 1961 Òmnium és necessari i es crea quasi bé com si fos una petita administració catalana alternativa. En aquell moment no es podien fer classes de català, no s'explicava història de Catalunya, per tant, Òmnium neix amb la intenció de, paral·lelament al que no feia l'administració, i algunes vegades d'amagat i dificultosament, salvar-nos els mots, la frase de l'Espriu, mantenir la llengua i la cultura catalanes. Després passa el temps, per sort ve la democràcia, per sort el 1980, una mica abans hi ha la Generalitat provisional, tenim una Generalitat, tenim una administració que ja s'ocupa d'ensenyar el català i la cultura catalana, i hi ha una etapa que penses, potser Òmnium no és necessari, i ara veiem que sí. I per sort, aquests 50 anys, Òmnium s'ha mantingut, és a dir, ningú ha tingut la idea de tanquem Òmnium. Per tant, hem d'agrair a tots els que durant aquests 50 anys han mantingut la nostra institució, la nostra entitat. Ara continuem fent el mateix, ja no és salvar els mots estan salvats, però és treballar perquè els mots siguin utilitzats per tothom, que